I realment sí, és veritat, fa falta una empenta per la xarxa ciclable a nivell municipal, a nivell d'això. El que passa que la idea del consorci no ens acaba d'agradar, i aquest afegit entre parèntesis d'alguna altra forma equivalent no acabem de veure-ho clar. Els consorcis, alguns funcionen molt bé i altres no funcionen tan bé, i per tant creiem que la creació d'aquest consorci potser sí és un instrument per rebre fons que venen de la Unió Europea, però és que els Next Generation ja cada vegada se'ns estan acabant més, i la cara de construir carrils ciclables i de més potser no ens arriba amb els fons de Next Generation, no? Per tant nosaltres estem molt a favor de tirar endavant, i a més una altra cosa, creiem que hi ha instruments a l'àmbit local que poden coordinar una gestió d'aquesta construcció de la xarxa ciclable, i per tant creiem que el tema del consorci està de més. Veurem com evoluciona això i veurem què és el que s'acaba tirant endavant, i a partir d'aquí veurem quin és el posicionament posterior, però a priori estem en contra. Granollers Primàries.